L'Espiral de la Història va ser un projecte que va néixer amb la idea de posar en valor el patrimoni tant documental com audiovisual que es conserva a l'Arxiu de la ciutat de Girona i donar-ne divulgació a través del canal de més abast que hi ha a la ciutat, que és la televisió de Girona. Amb la voluntat d'arribar al màxim de gent possible, vam dissenyar un tipus de programa en format magazín, podríem dir-ne, amb diverses peces petites, fugint del gran documental històric i buscant peces que enganxessin a la gent que ens mirava. És a dir, històries de carrers i de fets de la ciutat que la gent fàcilment podia identificar. Amb la part important que el pes de totes aquestes peces el tenien patrimoni documental i audiovisual que es donaven a conèixer i que es conserven a l'arxiu de la ciutat. Això servia, per tant, perquè els ciutadans i ciutadanes aprenguessin una mica més de la ciutat i de la seva realitat més immediata i que també posessin en valor i aprenguessin a valorar el que es conserva a les infraestructures culturals de la ciutat. Val a dir, a més, que aquestes 3 temporades d'aquesta Espiral de la Història van servir per aportar petites noves dades, noves imatges que mai fins aleshores s'havien descobert o s'havien posat a la llum pública. I ara espero que també en podeu gaudir en aquest nou format.